Usted no será la Rafaela Carrà reportera, ¿no? No, no la misma. Y canta no fan playback. Oh, cantamos en directo. Sí, yo le cambio el micrófono. Tome. Que tú no estás. Contesta y ven que necesito acariciar tu piel. Canta molt bé, O tal vez tú, tal vez a ti te alcanzará. No sé, Gerard, si et fa falta que et disparin o si realment doncs, ja el tema de l'amor el tens cobert. Doncs estic a punt d'entrevistar, però és que estan tan atentes ballant. Sí, t'he d'entrevistar, tu. Sí, jo t'entrevisto, però tu no em disparis, eh? Perdona? Es pot ser cupido i estar enamorada? Sí, i tant que sí. De qui estàs enamorada, tu? De Marc, de Marc. Aquesta fletxa li dispararàs a algú o és només postureo? Bueno, una mica postureo, no? Va, deixem-ho així. No, però sí. Tots els cupidos disparareu al teu Marc? Ah, no ho sé. No, val més que no, eh? Home, dispara-li tu i prou. I prou? Ai, Marc, que cobraràs, eh? Sí, no? I el Marc t'ha de disparar tu o no? Home, espero. Bueno, és el que porta el cotxe, eh? Buenas tardes. Buenas tardes. La documentación, por favor. Buenas tardes. La documentación, por favor. Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. Buenísimas, ¿eh? Vale, vale. ¿Puede soplar aquí? No, no he begut agüita, aigua. Aigua bona. Escolta'm, sou d'alguna tribu en concret o us l'heu inventat? Ens l'hem inventat. I com us dieu? La tribu? Sí. La tribu. No, va, si és inventada, segueixo inventant ara. Ostres, no m'ho sé, perdona, però no me'l sé el nom de la... Inventa tu. Pues les amigues, perquè totes som amigues. Portem 6 anys amb aquests, no m'equivoco. Sí. I hem de guanyar perquè no guanyem mai. No heu guanyat mai? Mai. Digue'ls-hi el jurat. Aquest any. No sé qui soy, si no... No sé qui soy, si no... Aprofitaré que hi ha un índio que no balla, que hi ha un índio que està fent aquí el Aquí grabando a la gente como lo hace, que lo hace fenomenal. Este va a ser el vídeo oficial de la colla? Hombre, yo creo que sí, yo creo que sí. Però vol dir vostè que si gravés en horitzontal no quedaria millor el vídeo? Hombre, no sé, eso según se mire, ¿no? Hombre, claro, según se mire, pero es que si hace el vídeo en vertical, luego se tiene que girar la pantalla del ordenador. No, eso sale bien. No, eso sale bien. Mira, hasta la cámara saldrá bien. Mira que ha empezado bien el vídeo antes de que le entrevistara, Sí, ¿eh? ¿no? Pero esto de hacer dos cosas a la vez a los hombres nos cuesta un poco Que más. no es que dos cosas a la vez no se pueden hacer. Vamos a seguirnos Grabar esforzando. también a mi esposa, que es la mejor. Grabar también a mi esposa, que es la mejor. Grabe la esposa, ahora. Ya separado. Se ha parado, pues dele otra vez al rojo. Mira, ya está grabando. En vertical, pero está grabando. Ya saldrá bien. Hola, què tal? Què em podria ensenyar les fotos que ha fet? Un moment, sisplau. Sí, home, estem aquí tota l'audiència esperant. És que l'he vist molt content fent fotos. A veure, uiti. A veure... Ah, mira, home, vostè li fa més fotos a la meva càmera i a la noia que l'ajuda que no pas als que desfilen, eh? A tots. És que també semblen com una comparsa, eh? A veure, pot ensenyar la foto? Si té les policies... Mira. Deixi'm la càmera. Veus? Mira. No es veu res. Aquí es veuen unes noies, cuixes, més noies... Bueno, no es veu res. Vostè segueixi aquí fent fotos. No es talli. Tot i que tenim aquí darrere un altre senyor. Dic, vostè va ja amb una càmera així més bona. Com es diu vostè? Manel, Vostè té una càmera més bona que la del Manel, eh? segur. I què? Com va de foto? Bo, bé. No s'ha quedat sense memòria, no? No, de moment no. Quants gigas té disponibles? Ai, no ho sé, 16, crec. 16? Bueno, amb 16 tota la rua segur, no? Exacte. Doncs molt bé, ens alegra molt que ens feu la competència, si és que se'n pot dir competència, vull dir, quanta més gent estigui amb els objectius filmant això, què? Millor. Tens algun familiar que estigui per aquí o no? Ara no, aquest any no. Això vol dir que tires les fotos per gust i no per compromís. No, és per gust. És per publicar en Instagram. Ah, instagrameges, eh? Això sí, molt. Com t'hem de seguir o quin és el hashtag que es porta avui? Perdó? Quin és el hashtag que es porta? Que no entenc la pregunta. El hashtag. El que és hashtag, vols que et digui el que és el hashtag? És el quadradet, el coixinet. Ah, no ho sé. Que no fiques hashtag tu a l'Instagram? No. Ah, doncs,
Busca això al Google després. Com ficar hashtags. Moltes gràcies i bones fotos. Tu de petit havies tingut, per casualitat, el cocodrilo sacamuelas? No. Però els meus fills sí, ara. Ah! És curiós, això, I mola o no? I a mi és que no me'l van portar mai. Sí. No, està bé, és divertit. Sí. Com estàs veient les carrosses que participen en aquest carrusel Costa Brava? A veure, les carrosses, sobretot les d'aquí a Palafrugell, a més hi ha molta tradició i realment crec que inclús ha pujat el nivell respecte a l'any passat. És vostè Bob Esponja? És vostè Bob Esponja? No. Home, doncs estaria segur que sí, Què? Per què té por? Per què té por? Un altre. Bueno, aquest Bob Esponja... Tu sí, que ets el real. No? Tu ets del Barça? Jo del Barça. No, però jo preguntava si eres Bob Esponja. Ah, de Bob Esponja, sí. Si parlem dels hòbbits, direm que són uns éssers que poblen l'imaginari de la Terra mitjana. Aquests personatges prenien un rol molt important, el Senyor dels Anells. Aquesta colla va ser premiada a Sant Feliu dins la categoria de carrossa petita. I avui els tenim desfilant al carrusel Costa Brava i en Gerard ja a punt d'entrevistar aquí a peu de carrer a un dels seus integrants. Hola, què tal? Jo voldria saber si podemos pasar o no. No podéis pasar, insensatos! Insensatos! Llavors què fem? Donem mitja volta o què? Vinga, va, sou molt rampats, com diu el nostre nom. Deixarem passar tots perquè és per passar-ho bé. D'on ve vostè? De Suïssa, de Zúrich. De Zúrich. Però quan ha sortit? Avui? Amb el vol express, no, ja porto uns anys aquí, però som de Zúrich, de Suïssa. Si vostè va vindre de Zúrich, va veure la primavera i va dir aquí ens hi quedem. O s'ha quedat per alguna cosa de més pes? No, bueno, llavors ja va venir marits, família, i clar, i ja ens hem quedat. Té fill vostè? Sí. Té un petit suís? Sí. De què vas? Pallasso ho tinc clar, no? Però els teus accessoris em despisten. De nino, el nino que surt de la caixa. Les pantasogres? Sí, més o menys, sí. I tu tens sogra? Sí, I també li dones sustos? a vegades. Gerard, jo crec que com que també són dels teus, podeu fer pallassades a dojo. Sí, el que tinc una pallassa que només m'està dient que no. Vamos, m'està dient més no que la meva mare en tota la meva infància. Hola. No. Però què està passant amb les pallasses d'avui en dia? A mi m'agradaria veure't a tu agafant un hula hoop d'aquests i provant una coreografia. No. Fas pinta de ser un pallasso divertit. No, perquè no ho he provat mai. Si no ho he provat, no puc. Home, però com no ho vols haver provat si aquest disfraç ja te l'has ficat més d'un cop? No, això és de la carrossa de darrere, això. Bueno, excusa en té molta, Però tens més excuses que cubata. Però no és per l'únic, Encara et queda cubata i encara et queden excuses. Sí. Vaig a veure alguna de les teves pallasses. Quant temps porteu ballant i assajant? Pues molt de temps, mig any, Mig any? més o menys. Les banyes donen molt mal de cap, molt. Ai, Però a part també porteu rastes. i tant, perquè som molt moderns. Sou molt moderns. I també escolteu reggae. Tot, de tot. De lluny em semblava que era un cagatió molt gran. No, que tio no en té res. Sí, no li foteu cops, No li fotem cap de cop. Ja t'ho dic. A tu de què t'agradaria disfressar-te, que no t'han deixat disfressar encara? A mi, de policia. De policia? Però de policia local, municipal, dels de tràfic, Mosso d'Esquadra, Guàrdia Civil... Mosso d'Esquadra. Bé, també destacar la seva feina. I bé, és el que té la pròpia vida real quan estem a peu de carrer i ens trobem. Doncs ara mateix un policia local acaba de trepitjar un got de plàstic i l'ha fet pols. He arribat al set i he vingut amb un espartano. Això gairebé a la carta. Sou els de 300? No, quasi 30. Quasi 30. Quasi 30. Podeu girar-vos, si voleu, així us veuran millor cap allà. Tenim aquesta càmera per tots vosaltres, És que amb aquest casco estic una mica perdut, Cap aquí, mira, la tens. Tota teva. Doncs bueno, això ha sigut tot en el que és el carrusel de Palafrugell
en aquesta fusió que hem fet entre els participants i aquí. David, no sé, agafa tu això. Jo agafo això, espera que tinc els papers, ho tinc tot ja. T'ho poso jo tu, mira. Perfecte, doncs d'aquesta manera acomiadem el que és el 53è Carrusel Costa Brava, el Carnaval de Carnavals 2015.